Aquesta és l'àvia Carmeta, fa les millors croquetes del món. La Berta, com que és petita, sempre m'imita. La Marta no para mai quieta, només quan m'explica les mates. I en Pau em fa riure tant, fins i tot quan estic enfadat. I jo sóc en Víctor, el germà gran. En realitat, jo no vaig néixer aquí, però també sóc la meva família. Més de 1.000 xiquets i xiquetes estan en famílies d'acollida, però en necessitem més. Feste família d'acollida. Generalitat de Catalunya, sempre endavant.